I ara veiem, entre d'altres, aquest espai de la plaça de la Vila dedicat, com dèiem, molt especialment a aquest concepte que vol prioritzar Vilanova, com ho és el de l'economia blava. Un fil conductor que aquest matí també ha seguit el que ha estat el primer acte del programa Firal, el pòrtic de la Fira, organitzat per la Federació Empresarial del Gran Penedès i l'Ajuntament, i que ha volgut dedicar una jornada específica que enguany s'ha reformulat en un format més coral que ha precedit la inauguració. El format del pòrtic aquesta vegada ha vist canvis notables des del seu nou escenari al teatre principal, el fet de sumar-hi a la ponència central una taula rodona. D'aquesta manera s'ha posat sobre la taula l'opció que té ara Vilanova per apostar pels actius que generen totes les activitats econòmiques vinculades al mar i al litoral, des de la pesca i el turisme a la reparació d'embarcacions. La ponent del pòrtic d'aquest any ha estat Lourdes Reig, directora de la Xarxa Marítima de Catalunya, Brunetcat, per a qui molts d'aquests actius Vilanova ja els té. El que demana la nova estratègia és coordinació i diàleg entre els agents implicats, incloent-hi científics, polítics i societat. Una aposta per consolidar el canvi de mirada que la ciutat ha tingut històricament sobre el seu litoral. Entendre i saber detectar els potencials que ofereix el litoral és l'element clau d'aquesta economia blava que pot ser un motor econòmic i social per a les poblacions costaneres, entre elles Vilanova i la Geltrú. L'economia blava, com diu aquí, és, o també s'ha anomenat creixement blau, inclou totes les activitats econòmiques relacionades amb el mar i el litoral. Tan senzill com això i tan complexa com això. Des d'un punt de vista polític, des d'un punt de vista estratègic, és l'estratègia que la Comunitat Europea ha dissenyat per fer aquest creixement intel·ligent, inclusiu, sostenible en el conjunt de les activitats del sector marí i marítim. Vilanova, com moltes ciutats costaneres, hem estat molts anys més aviat orientats cap a la vila i fa poc temps relativament que hem descobert que tenim una façana marítima fantàstica, que tenim un port molt de referent al nostre país, que tenim indústries molt interessants lligades a la nàutica, construcció, manteniment, veles, pintura, electrònica i també formació. És veritat que, malauradament, Vilanova i la Geltrú, doncs, això de mirar el mar ens ha costat una mica, no? I sobretot posar en valor, doncs, aquestes activitats al voltant del mar i allò que significa, no?, el mar per la nostra ciutat i sobretot allò que significa també com a generador d'oportunitats, no? I en aquest sentit, doncs, volem fer una aposta clara des de l'Ajuntament, i aquí sé que tenim, doncs, la implicació i el compromís, no?, del teixit empresarial, no?, i de la Federació Empresarial del Gran Penedès, de poder treballar coordinadament, conjuntament, en posar en valor aquest teixit empresarial al voltant de la mar. Què ens demana l'economia blava? Que passem d'aquella situació de sectors desendreçats en la diapositiva, no vol dir que estiguin desendreçats, però que estan, diguem-ne, independents, a que formin part d'un conglomerat, a que s'ajuntin, a que s'apropin i a que s'escoltin. I això és el que ens facilitarà aquest diàleg que dèiem que necessitem a l'economia blava. L'economia blava és transversal, és multidisciplinar, és multiactor i és l'única manera, a partir d'aquesta visió complexa i diversa d'un mateix problema, el que podem atendre a la complexitat dels problemes actuals.